Molt bé, moltes gràcies, director. Passam a la següent ponència, que es titula El paisatge cultural de la Vall de Madriu, Pere Fita Claró, Patrimoni de la Humanitat, eines de gestió i conservació del territori, a càrrec de la senyora Susana Simón. Susana Simón Torralba és enginyera civil i urbanista per l'Institut Nacional de Ciència Apliquée de Tolosa, França. Actualment és directora executiva del Pla de Gestió de la Vall de Madriu, Pere Fita Claró, i és la responsable de la seva implantació i del seu desenvolupament. Entre les seves funcions consten la gestió, la protecció, la conservació i la difusió d'aquesta vall, tot optimitzant els recursos disponibles i desenvolupant un turisme sostenible mitjançant campanyes de comunicació i divulgació turística i científica. Així mateix, és la interlocutora tant amb l'administració pública andorrana com els organismes internacionals com la UNESCO o el Consell d'Europa. Va cursar el màster en Ciències MSc en Enginyeria de l'Aigua i del Medi Ambient per la Universitat de Surrey, en el Regne Unit, i un postgrau sobre planificació i gestió de destinacions turístiques per l'Organització Mundial del Turisme. Ha estat professora a la Universitat d'Andorra del curs Patrimoni de la Humanitat, impartit en el marc del programa Eteria de la xarxa Vives d'Universitats. També ha publicat articles en diferents revistes especialitzades, l'últim en el Correu de la UNESCO, un article sobre la biodiversitat a la Vall del Madriu, Pere Fita Claró. Li volem agrair la seva assistència en aquesta jornada tècnica, el seu desplaçament d'Andorra, i endavant disposa d'aquest temps per fer la ponència. Moltes gràcies, Susana. Moltes gràcies. Doncs abans de començar el que volia és felicitar els organitzadors d'aquestes jornades que estan sent molt enriquidores i agrair de fet la invitació per permetre'm avui de ser aquí i de presentar a tothom la Vall del Madriu, Pere Fita Claró i el seu ric patrimoni. Avui parlaré de les eines de gestió i conservació del territori. I primer de tot, ubicar una miqueta la Vall del Madriu, Pere Fita Claró. Està ubicada a Andorra, al sud-est del Principat. Té unes 4.200 hectàrees de superfície, el que representa el 10% de la superfície del país. Andorra és un país petit, pels que ja el coneixen, però el fet que el 10% d'un territori estigui protegit per la UNESCO és un fet bastant singular. A més, l'envolta una zona tampó d'aproximadament la mateixa superfície, el que fa que el 20% del territori del país està d'alguna manera lligat a la UNESCO. Com a característiques així generals, la vall coincideix amb les conques hidrogràfiques dels rius Madriu, el riu Madriu i dels rius Pere Fita Claró. D'aquí aquest nom tan llarg, però si ens en descuidem una part, ens descuidem una part del territori, tot i que potser avui em permetré la llicència de parlar del territori protegit com de la Vall del Madriu. Té 12 quilòmetres de llarg, uns 6 quilòmetres d'ample i una orientació est-oest que, junt amb el desnivell, fa que tingui una vegetació molt rica i molt variada segons ens trobem en vessants solanes o vagues. Aquests 1.845 metres de desnivell surten des del pic de la Portelleta a més de 2.900 metres i aquí al punt més baix, a 1.000 metres d'altitud, a la parròquia d'Escaldes, on es barregen les aigües del riu Madriu amb les del Valira d'Orient de la vall central d'Andorra. El territori protegit es reparteix entre terrenys de les parròquies d'Encamp, Andorra la Vella, Sant Julià de Lòria i Escaldes d'Engordany. Les parròquies són les nostres divisions administratives, no tenen una connotació religiosa, sinó que correspondrien més o menys als municipis, si no vaig equivocada. I en el nostre cas, el 99% del territori és comunal, és d'administració pública i només l'1% és de propietat privada, que encara que només no sigui un 1% també ens comporta bastants problemes de gestió. A l'1 de juliol del 2004, la Vall del Madriu, Pere Fita Claró és declarada Patrimoni de la Humanitat dins de la categoria de paisatge cultural. Per què? Doncs perquè és un exemple enciclopèdic de la definició de paisatge cultural, aquesta acció de l'home sobre la natura. És un petit microcosmos que il·lustra de manera perfecta com l'home ha anat modificant el paisatge per aprofitar els escassos recursos de la muntanya per treure'n profit, però sempre amb aquest equilibri amb l'entorn. A
A més, i sobretot, és l'últim paratge del país en no disposar de carretera. Pels que coneixen Andorra, tenim un centre de vall principal extremadament urbanitzat i tenir aquesta vall secundària sense carretera el que ha fet és preservar-la de la pressió urbanística i, evidentment, preservar totes les seves qualitats intactes. S'han realitzat 3 campanyes de prospecció arqueològica. La primera la realitza l'ICAC, l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, per realitzar el dossier de candidatura abans del 2004. I des d'aleshores n'hem realitzat 2 més, gràcies a ICOMOS i al Departament de Patrimoni Cultural del Govern d'Andorra. Si bé en la primera prospecció arqueològica es van inventariar unes 750 estructures, a dia d'avui en tenim quasi bé 1.700 de registrades i això ens permeten documentar una ocupació recurrent, que no constant, de la vall des del Neolític Antic fins al segle XXI. La vall és un indret inhòspit on no hi ha hagut mai assentaments constants, sempre han sigut ocupacions lligades a activitats econòmiques i activitats relacionades principalment a les activitats agrícoles, ramaderes i explotació del bosc, explotació de la fusta, a la indústria siderúrgica, a les obres de la central hidroelèctrica de Fassa, Forces Hidroelèctriques d'Andorra CTA, i ja al segle XX i XXI al turisme. Val a dir que a dia d'avui tenim aproximadament un 80% del territori inventoriat, que correspon a les zones més baixes o als fons de vall, on tenim aquesta assegurança que és on hi ha hagut més intervenció de l'home i on podem trobar aquestes estructures. Queda un 20% del territori per prospectar, però és la part més inhòspita, més difícil d'accés. Hi arribarem, però no sé quan, perquè això, evidentment, és una qüestió de recursos. D'aquestes 1.700 estructures que dic que estan inventariades, un 70% corresponen a restes arqueològiques, però ens en queden unes 300-400 que estan dempeus. Podem dir, aquí n'he posat algunes de les més rellevants, serien aquí dalt els nuclis de bordes, que estan ubicats entre Mesaigües i Ràmia. Les bordes són aquestes estructures amb 2 pisos que permetien als agricultors que vinien a treballar a la vall a guardar a la part alta els productes del seu conreu, dels seus cultius, a la part baixa hi guardaven els animals i ells es podien estar a la part alta quan es quedaven diversos dies a treballar per no pujar i baixar dels nuclis urbans que quedaven una mica més allunyats. Aquí i aquí veiem la presa de l'Illa i aquí la presa de Ràmio, aquestes preses lligades amb aquestes activitats de l'explotació hidroelèctrica. Aquestes preses encara estan avui en funcionament. De fet, l'aigua del riu Madriu permet generar el 15% aproximadament de l'energia que es produeix a Andorra i, a part, també l'aigua del riu Madriu abasteix un 20% de la població d'Andorra amb aigua potable. Menció potser especial amb aquesta caseta del Guarda de Ràmio. Aquesta caseta no està ja avui en ús, però sí que és un exemple d'arquitectura granítica de segona meitat del segle XX bastant singular. Amb aquesta foto d'aquí, són una mica petitetes, perdoneu, veiem aquí en un primer pla una cabana de pastor, igual que aquí o aquestes d'aquí. Aquestes cabanes, exemples de pedra seca, aquestes cabanes eren utilitzades pels pastors que portaven el ramat a pasturar a la vall. Si bé l'agricultura ha caigut en desús, ja no hi ha camps d'agricultura a la vall, la ramaderia sí que és una de les activitats tradicionals que es continuen realitzant a la vall. És un dels valors també que ens va permetre d'entrar a la llista de Patrimoni Mundial i que la UNESCO ens demana de continuar. Aquestes estructures avui són part del nostre patrimoni. Com bé dic, no són utilitzades pels pastors, però sí que serveixen d'aixopluc i de béns del patrimoni. En aquesta mateixa foto d'aquí, al darrere veiem un dels nostres refugis. Tenim 4 refugis lliures distribuïts pel territori i un refugi guardat, que és el refugi de l'Illa.
la part baixa del refugi, de fet, en els anys 30-40 va servir de barracons pels treballadors que van venir a construir la presa. De fet, la presa és d'aquí, el refugi és d'aquí. Aquesta part baixa eren els barracons dels treballadors. En els anys 80 es va transformar en refugi lliure. Els anys 80 va ser quan el govern d'Andorra, amb l'evolució del turisme i l'arribada del turisme a Andorra, va construir la majoria dels refugis de tot el país. I fa 3-4 anys es va transformar aquest refugi lliure en un refugi guardat. És l'únic que tenim a la vall. De fet, n'hi ha 4 en tot el país i en tenim un en el nostre territori protegit. Aquí veiem al centre de la vall, tenim les restes de la farga del Madriu, una farga que va ser productiva entre el 1730 i el 1830 aproximadament, una farga que no va ser mai de les més importants del país, però sí una de les més singulars. De fet, està ubicada aproximadament a 1.900 metres d'altitud i això fa que, com dic, no va ser mai una de les més importants, però sí una de les més singulars de tot el Principat, però de la que us parlaré més endavant. Aquí us he posat només una foto d'una de restes d'un orri. Si bé avui la ramaderia, com he dit, és una de les activitats que realitza la vall, és sobretot per bestiar gros, és sobretot bestiar boví i equí, però Andorra era un país pobre i en els seus inicis el bestiar més important eren bestiar d'ovelles i hi havia tots aquests orris repartits per al territori que permetien controlar aquests animals, xullar-los, recuperar-ne la llet i de fet normalment en l'orri hi havia una petita cabana adossada que permetia guardar-ne els formatges que s'hi feien. D'orris no ens en queda cap dempeus, en tenim de bastants repartits pel territori. I de fet, ja per últim, aquí he posat 2 fotos de lo que és la xarxa de camins, el camí empedrat, de la que després també parlaré una mica més amb detall, i el pont Cessanat, estructures que ens permeten realitzar el senderisme pel territori. Si bé la UNESCO ens va catalogar com a paisatge cultural i depenem de la categoria de patrimoni cultural, el nostre patrimoni natural no deixa de ser molt ric i extens. Com he dit abans, aquesta peculiar orientació est-oest, aquest gradient d'altitud entre els punts més baixos i els punts més alts ens fan tenir una varietat de paisatges molt important. Veiem aquí altituds similars, veiem un paisatge situat. Això és Perafita, això és el Madriu. Veiem que són 2 paisatges completament diferents. Aquí tenim el paisatge de fons de vall, aquests paisatges on es veu més aquesta interacció de l'home sobre la natura, on l'home ha intentat incidir per treure el profit de la terra. Aquí veiem algunes vaques pasturant pel territori i evidentment també el territori serveix d'hàbitat per tot tipus de fauna pirenaica i aquí el que he posat és un tritó pirinenc, una espècie en perill, i és que les característiques de la vall, el fet de no disposar de carretera i mantenir aquest espai verge, el que permet és que moltes espècies que estan en perill no només a Andorra sinó a la resta del continent puguin trobar un entorn favorable per poder-s'hi estar. I parlant dels reptes de gestió, jo crec que el repte és el mateix per tots, és implicar les administracions competents en la protecció del territori versus l'obtenció de beneficis econòmics. És important intentar arribar a una autosuficiència econòmica per no dependre d'ajudes externes i poder realitzar les accions de conservació amb recursos propis. Els beneficis econòmics majoritàriament venen del turisme i llavors aquí el que és important és compatibilitzar la promoció turística amb la conservació d'aquest patrimoni natural i cultural. A la Vall del Madriu, el document que es permet una miqueta o que ens serveix de base per això és el Pla de Gestió de la Vall del Madriu. El seu objectiu és la conservació, la difusió i el desenvolupament sostenible del patrimoni natural i cultural de la vall, així com de tots els seus valors. Té un rang de decret, però per raons polítiques té poc contingut i és més aviat una declaració d'intencions.
Aquí cal dir, com he dit abans, la vall és declarada Patrimoni de la Humanitat el 2004. Com saben, en el moment que s'entra dins d'aquesta llista s'ha de presentar un pla de gestió. Doncs bé, el pla de gestió de la vall va ser aprovat el desembre del 2011. Van caldre 7 anys per posar-se d'acord. I aquí s'ha de una miqueta tirar enrere, i és que el projecte de declaració surt d'una iniciativa popular. Aquesta absència de carretera, aquesta absència d'urbanisme d'aquesta vall secundària i amb uns terrenys que són privats, evidentment hi ha molta pressió per part d'aquests privats per poder-la urbanitzar, per poder construir una carretera, i llavors aquí hi ha una iniciativa popular que va en contra d'això i que troben dins de la UNESCO de poder declarar aquest territori Patrimoni de la Humanitat la manera de preservar aquesta vall secundària. Aleshores, amb l'ajuda del Comitè Andorrà d'ICOMOS, es treballa aquesta candidatura i es presenta, però per part dels polítics hi ha poca... no hi creuen, d'alguna manera no creuen que això tirarà endavant, i és una gran sorpresa quan el 2004 la vall és declarada Patrimoni de la Humanitat. Aquí, com he dit abans, hi ha 4 comuns implicats. Els comuns d'Andorra tenen molta força i aquest pla de gestió que s'havia presentat dins del dossier candidatura no s'aprova, i tardem 7 anys en aprovar aquest document que, com dic, té molt poc contingut, però va ser un gran pas endavant perquè és el que ens ha permès de començar a treballar i a gestionar aquest territori com una unitat. El que hem fet des del 2011 fins a dia d'avui és donar-li contingut amb d'altres documents, que ara en parlaré bastant ràpidament. I doncs, què és el pla de gestió? Pel que fa a la conservació i la preservació, el que fa és referència a lleis i reglaments d'aplicació en tot el país, i en particular tot el que fa a la protecció i la preservació de recursos naturals, de la fauna, de la flora, del patrimoni arqueològic, del patrimoni cultural, i, com he dit abans, tot el que fa referència al foment de pràctiques tradicionals i a la rehabilitació de l'agricultura, que està completament en desús, i al manteniment de la ramaderia. A més, és un espai de gestió compartida i també són d'aplicació les ordenacions i reglaments de cada un d'aquests 4 comuns. Llavors, per aquest últim punt, el que estem fent és, des de fa ja uns 4 anys, estem elaborant una ordinació que s'apliqui a tot el territori de manera conjunta. Aquests 4 comuns tenen ordinacions que, si bé són similars, no són del tot idèntiques, i agafant un exemple que parla molt, per exemple, l'acampada no està permesa de la mateixa manera amb un comú o amb un altre. Hi ha comuns que l'autoritzen, és una activitat permesa, s'hi pot anar lliurement, però hi ha altres comuns que és una activitat autoritzable, necessita una autorització del comú. Aleshores, a nivell de gestió, a nivell turístic, quan ve un turista se li ha de dir d'aquest punt cap enllà sí que podeu acampar, d'aquest punt cap aquí heu de demanar l'autorització en un comú, però el visitant ni sap el que és un comú ni sap on està el límit, llavors és extremadament complicat. Les sancions tampoc són del tot similars, llavors aquesta ordinació conjunta ens ajudaria moltíssim a poder gestionar el territori de manera conjunta. El pla de gestió va tardar 7 anys en poder-se aprovar, espero que l'ordinació tardi una miqueta menys. Hem tingut un canvi, hem tingut unes eleccions entremig i ara estem en un segon mandat, però espero que d'aquí a 2 anys, que és quan acaba el segon mandat, tinguem aquest document aprovat. El pla de gestió el que sí que marca de manera genèrica són quines són les activitats que es poden desenvolupar a la vall, i evidentment l'activitat turística ha de ser sostenible, ha de garantir la difusió pedagògica, científica, turística i sensibilitzar el públic envers el paisatge cultural. El lleure ha de ser compatible amb la conservació del patrimoni, ja sigui natural o cultural. Són activitats permeses el senderisme pels camins oberts, l'escalada, el muntanyisme i l'esquí de muntanya. Si bé l'esquí de muntanya en el fons de vall no el promocionem des de la Comissió de Gestió, perquè, com he dit abans, tenim unes fortes pendents, uns corredors de llaus que són molt actius, i la zona baixa, si bé és una activitat permesa i la gent pot anar-hi amb esquisos, és amb el seu risc. La zona alta és una zona que ja és molt més plana, tota, si tiro enrere, aquí. Ai,
perdonin. Aquesta zona d'aquí és una zona que és molt més plana i sobretot aquí, amb aquesta base d'aquí, estan les pistes de Grau Roig, pels que coneixen una miqueta la distribució del país. Aquesta zona de baix, aquesta zona d'aquí, és la zona que, com veiem aquí, té uns canals molt pendents i uns corredors d'allaus molt actius. Les activitats autoritzables són tots els tipus d'activitats esportives o de lleure que tenen una finalitat educativa, científica i d'investigació. Aquí s'autoritzen amb el que es miren són uns criteris de zonificació i de capacitat de càrrega. Doncs justament amb aquest inventari que he dit que s'ha anat realitzant, el que hem fet és una zonificació global de la que en resulta una reglamentació i de la que, com dic, controlem la capacitat de càrrega. Es va fer una zonificació natural, amb tot, aquí l'únic que es va fer és un recull de documents de bases que s'havien anat fent, sobretot i principalment des del Departament de Patrimoni Natural de Govern, i el que sí que vam fer és la zona de zonificació cultural amb aquests inventaris que s'havien anat realitzant. D'això es va fer un reforç, de la que en resulta aquesta zonificació global, aquesta zonificació amb 4 zones, la zona d'ús moderat, la zona d'ús restringit, la zona de reserva ecològica i la zona d'ús especial. Cada una d'aquestes zones amb uns objectius i unes característiques diferents. Evidentment, la zona d'ús moderat seran les zones més extenses, on l'ús pot ser una mica més intens. L'ús restringit, per les característiques, tindrà una capacitat de càrrega una mica més reduïda. La zona de reserva ecològica el que pretén és preservar uns ecosistemes de manera integral i l'ús públic serà al màxim reduït. I la zona d'ús especial el que fa és allà on es concentrarà d'alguna manera l'ús públic, perquè és el que concentra molts elements del patrimoni. Dins d'aquesta zona el que hem fet és això, és mirar si s'autoritza la modificació d'ecosistemes, les activitats tradicionals, l'ús públic i quines activitats són permeses i quines són autoritzables. Com veiem, de la zona d'ús especial a la zona d'ús restringit, bàsicament les activitats permeses són les mateixes, però el que difereix és la capacitat de càrrega. No entro en els detalls perquè això és una miqueta feixuc, però evidentment després d'obtenir aquesta zonificació el que es va fer és aquest estudi de capacitat de càrrega que el que pretén és tenir unes dades tangibles de quants visitants es permeten per zona sense que es malmeti el medi, i també el que es va mirar és que l'experiència del visitant fos el més agradable possible i que aquest criteri sensible també es va introduir quan es va fer aquest estudi. Tenim, aquest estudi es va fer el 2015, d'aquí un parell d'anys el revisarem, es miraran si aquestes dades s'han de modificar, però amb ús especial i la zona d'ús moderat avui en dia tenim la mateixa capacitat de càrrega admissible, que serien 10 visitants anuals per hectàrea. La zona d'ús reduït és la meitat i la de reserva ecològica, evidentment, no n'hi ha cap. També tenim una dada més global, que són els 1.006 visitants màxims diaris. Avui en dia estem amb infrafreqüentació, no arribem a aquestes dades. Algun dissabte del mes d'agost sí que anem molt arran d'aquests 1.000 visitants màxims diaris, però és molt puntual, amb la qual cosa de moment avui en dia encara a nivell de gestió no hem de patir gaire. Aquesta freqüentació la controlem amb aquests ecocomptadors i en aquestes plaques que aquí veiem desterrades però normalment estan soterrades, és a dir, que els visitants no les veuen quan passen per sobre. En tenim dues, una que enregistra el pas d'entrada i l'altra enregistra el pas de sortida. Estan ubicades en algunes de les entrades, o les entrades podríem dir principals a la vall, i això ens permet vigilar aquesta freqüentació. Aquest sistema és molt fiable
Menys a l'hivern, perquè quan els camins estan nevats, que són plaques que són piezomètriques i aquesta capa de neu no permet enregistrar el pas de visitants. No és gaire problemàtic perquè nosaltres, com he dit abans, l'afluència màxima la tenim a l'estiu, no pas a l'hivern, aleshores no és problemàtic, però sí que en aquests mateixos moments estem fent una prova pilot per poder controlar l'afluència no pas amb aquests ecocomptadors, sinó a través de les antenes dels mòbils. Aquests ecocomptadors, també l'altre problema que tenim és que també ens enregistren el pas de bestiar. Aquest sistema a través de la telefonia mòbil ens permetria enregistrar tots els visitants que porten mòbil tant a l'estiu com a l'hivern. El que passa que estem tenint una mica de problemes perquè són uns sensors que ara mateix no estan aguantant gaire bé les temperatures que tenim allà dalt i no sé si podrem tirar-lo endavant, però bueno, estem treballant amb sistemes de control que ens permetin controlar l'afluència i poder-la limitar en el moment que veiem que això comenci a ser un problema. Un altre dels documents amb el que hem estat treballant per donar contingut en el pla de gestió és el pla d'ús públic. Era de fet una de les previsions del mateix pla de gestió i el seu objectiu és fer compatible l'ús públic amb els objectius de conservació. He posat aquesta frase que em sembla, n'he estat parlant fins ara i en tornaré a parlar, el desenvolupament turístic en absència de control pot esdevenir una de les principals amenaces de la vall i de qualsevol territori protegit. Llavors, el pla el que fa és estructurar aquells plans i programes i actuacions de caràcter sectorial que es troben estretament relacionats amb l'ús públic de la vall. I l'últim document, aquest l'hem aprovat fa un any i escaig, és el Pla de Conservació, que té com a objectiu reduir les amenaces detectades per la conservació del territori i mantenir les condicions d'integritat de la vall aplicant una gestió integrada a totes les activitats i actuacions que s'hi desenvolupen. Això ho fem a través d'un pla d'acció, que és un pla a 4 anys. És un pla que el que fa és integrar 45 accions concretes que s'agrupen amb aquests 4 programes d'actuació: el programa d'investigació, de seguiment, el d'intervencions i el de comunicació, educació i participació social. Pel que fa al programa d'investigació, aquí he posat alguns dels exemples que s'estan realitzant. És realització d'inventaris i d'estudis, participació en projectes d'investigació tant nacionals com internacionals a través de POCTEFAS o altres programes i la participació a jornades de divulgació científica com la d'avui mateix. Pel que fa al programa d'educació i participació social, fem xerrades a les escoles intentant divulgar aquest ric patrimoni, aquests valors de la Vall d'Almadriu des de les escoles, dels alts inicis, però també el que fem és organitzar activitats d'estiu i tallers per tots els públics i per tot una miqueta, no només la gent que li agrada fer senderisme, sinó que tinguin altres punts d'interès. No es llegeix gaire bé, però aquí he posat un programa d'activitats del 2017 on es van fer organitzar un geolodia, es van fer tallers de pintura a l'aire lliure, es va organitzar la cursa de Sant Bernabé, que és una cursa que té un caràcter històric, ja que en el seu moment era una cursa que servia perquè els habitants de dues de les parròquies poguessin fer ús d'un dels orris, que era un orri que era comunal. El primer que arribava a l'orri en podia gaudir durant tot l'any. A l'orri recordo que són aquestes estructures per la gestió del bestiar petit. Avui en dia, evidentment, l'orri ja no està en ús, però s'ha continuat organitzant aquesta cursa amb caràcter històric. I altres activitats que es fan any rere any per donar a conèixer, com dic, aquest patrimoni. També fem itineraris interpretatius, sortides divulgatives, sobretot, material didàctic pels infants, realitzem conferències, tot un seguit d'activitats per això, per tot el que és l'educació i la participació social. Pel que fa al programa de comunicació i promoció turística, tenim un pla de potencial turístic i el pla d'ús públic del que acabo de parlar.
També ara fa uns 10 anys es va obrir el centre d'atenció al visitant. És un centre que no està ubicat dins de la vall, sinó que està en el nucli urbà, està al centre d'Andorra la Vella, i el que pretén és ser el punt de partida i el punt d'informació de tots els visitants que vulguin visitar la vall o no. El que fem és també passar un vídeo documental de 20 minuts, perquè bé, la vall no té carretera, és únicament a peu, i com ha dit abans el conferenciant abans meu, les persones amb mobilitat reduïda, amb problemes de mobilitat, però també segons l'edat, no poden accedir a la vall, i d'aquest centre d'atenció al visitant també se'ls informa i es dona a conèixer tots els valors de la vall. En aquests precisos moments estem treballant en una app divulgativa. És una app de senderisme, però que anirà molt més enllà, i el que permetrà és a la gent que es descarregui aquesta aplicació conèixer els punts d'interès tant natural com cultural i donar-los les eines necessàries per aprendre a llegir el paisatge i que tinguin el coneixement de per què aquesta vall és patrimoni de la humanitat. De fet, jo crec que avui en dia, si es demana als andorrans per la vall del Madriu, jo crec que pràcticament tothom sap que és patrimoni de la humanitat, però molt poca gent dirà que és un paisatge cultural. La majoria de la gent pensa que és un patrimoni natural, és una vall verge, i la nostra feina és incidir moltíssim en aquest valor cultural, i aquesta app que estem treballant ara ha de ser una eina per aconseguir aquest objectiu. També tenim una pàgina web, xarxes socials, posem publicitat en revistes especialitzades. I pel que fa al programa de seguiment, tenim un cos d'ecoguardes amb aquesta funció de dissuasió, vigilància i manteniment de tot el patrimoni, i també ens fan els seguiments de marcadors tant culturals com naturals. Si bé el tema dels marcadors és també un tema que estem treballant en aquests precisos moments, a ampliar aquests marcadors que ens permetin fer el seguiment de l'estat de la vall i del seu patrimoni. Pel que fa al programa d'intervencions, aquí el que realitzem són campanyes de protecció del patrimoni cultural. Aquí he posat 3 exemples. Aquest programa amb la rehabilitació de les cabanyes de pastor, aquí un programa de rehabilitació dels camins empedrats. Aquests 2 programes d'aquí sí que es van fer amb treballadors de l'administració pública, i aquí la rehabilitació d'un dels murs de Ràmio. Aquest mur és de propietat privada, i aquí el que vam fer és un camp de voluntariat, perquè a nosaltres el que ens costa molt és que els propietaris privats mantinguin el seu patrimoni. D'alguna manera es continuen reivindicant l'accés a la vall amb vehicle, i és una eina de pressió deixar caure una miqueta en desús el seu patrimoni, i des de l'administració intentem aplicar les eines que estan al nostre abast per poder mantenir aquest patrimoni dempeus. Evidentment, dins del que són les campanyes de conservació, tampoc podem oblidar el patrimoni immaterial, i aquí hem fet un treball sobre la recuperació de la memòria històrica. Hem estat fent entrevistes a gent que avui ja és gran, però gent que a inicis del segle passat encara treballaven a la vall quan l'agricultura encara era una activitat que es desenvolupava a la vall, o picapedrers que van en el seu moment empedrar els camins i de més, o pastors. Hem estat fent un treball de recuperació de totes aquestes vivències i del que és la memòria històrica de la vall. I també, evidentment, fem molt treball sobre els valors de la pedra en sec. De fet, això ja no som nosaltres, és de patrimoni, però ara s'està treballant per poder entrar a la candidatura del patrimoni immaterial de la pedra en sec. En el seu moment Andorra no va entrar a la candidatura, però ara està, junt amb altres països, treballant per poder entrar en aquesta segona part. I evidentment també treballem amb la conservació del patrimoni natural, amb la revalorització de la ramaderia, tant com a activitat tradicional com a element de conservació del paisatge, i el que es va fer fa un parell d'anys és incloure les més de 350 molleres que tenim repartides pel territori a la llista de les zones humides d'importància internacional de Ramsar, només per dir algunes de les accions que hem dut a terme. Aquí he posat 2 fotos d'aquests treballs tant de manteniment de les cabanes com del camí empedrat.
Com veiem, aquests són els treballadors del Comú d'Escaldes en Gordany i estan treballant amb la tècnica tradicional, empleant la pedra del camí i el material que es troba in situ per fer aquesta rehabilitació d'aquestes estructures de pedra en sec. Pel que fa a la xarxa viària, la xarxa viària és el nexe d'unió de totes les activitats que s'han anat desenvolupant a la vall durant els segles, i és que a mesura que es desenvolupaven noves activitats a la vall s'obrien nous camins. Podem dir que els primers camins els van obrir i els van utilitzar els pagesos i els pastors. Més endavant, quan es comença amb l'activitat siderúrgica, arriben els fargaires i els paquetaires amb l'obertura d'uns nous camins. Més endavant, contrabandistes, refugiats i viatgers, i ja al segle XX, els excursionistes. Per tot això, diem sempre que la xarxa viària de la vall és un símbol material i immaterial destacat del paisatge, ja que uneix a totes les activitats no només en l'espai, sinó també en el temps. Tenim camins comunals, dos senders de gran recorregut, el GR7 i el GR11, i el GRP, que és el sender de gran recorregut país, que travessen la vall d'est a oest, de nord a sud, a més o menys nivell de dificultat. Nosaltres sí que marquem en pintura. Aquí no es veu gaire bé, però els camins comunals són els punts grocs, els GRs la banda blanca i vermella, i el GRP és la groga i la vermella. El GRP, de fet, és un traçat d'iniciativa de la Federació Andorrana de Muntanyisme, que el que fa és resseguir les carenes del Principat en diverses etapes, i 3 d'elles passen de manera total o parcial per l'interior de la vall. Menció especial, evidentment, pel camí empedrat del Madriu, o camí de la muntanya, que és la columna vertebral de totes les comunicacions tradicionals. Aquest camí està empedrat no en la seva totalitat, sinó en part del seu tram, i a l'empedrat d'aquest camí, de fet, el que servia en el seu moment era ajudar tant els animals a pujar, com he dit abans, una de les activitats que es duia a terme a la vall era l'explotació del bosc, l'explotació de la fusta, i l'empedrat el que permetia era baixar els troncs de la vall als nuclis urbans. Considerem que és el fil d'unió tradicional entre França, Andorra i Espanya, i el que fa és exemplificar els Pirineus no com a barrera, sinó com a zona de pas. I el que diem sempre és que avui en dia aquest esperit ancestral transfronterer s'ha mantingut, ja que el camí de la muntanya en el tram que passa pel Madriu és part del GR7, i el GR7 és part del gran recorregut europeu E4 que va de Grècia a Gibraltar. Com he dit abans, l'accés a la vall és únicament a peu pels turistes. Tenim l'excepció dels ramaders, que poden accedir amb motos de trial sempre per pistes de muntanya. Aquí veiem un camí, ja veiem que no té res a veure amb el que hem vist abans, és una pista forestal, i els ramaders, quan hi ha necessitat, un cap de bestiar que està malalt o que està mort, poden accedir. Si està mort, aniran a buscar amb helicòpter, però si està malalt, pujaran amb moto de trial. I també, evidentment, en cas de risc o perill, els cossos especials, evidentment, també poden accedir amb vehicle motoritzat. Com ja he dit abans, aquesta absència de carretera ha conservat la vall de la pressió urbanística i, evidentment, ens ha permès de conservar tant el patrimoni cultural com natural i, com he dit abans, moltes espècies amenaçades o en perill les podem trobar a la vall del Madriu gràcies al fet que s'han pogut mantenir aquest espai relativament verge. Aquí veiem una miqueta la xarxa de senders, en vermell hi ha els GRs i el GRP, en negre tots els camins comunals, veiem aquí, i a banda de la senyalització pintada a tots els encreuaments, el que hem treballat és aquesta senyalització orientativa, on veieu que aquí tenim el logo de la vall, però aquí tindrem el logo del Comú on es troba aquesta senyal, i a cada encreuament tindrem una informació sobre una destinació més propera, intermitja i llunyana, el temps o la distància marcada amb temps, el tipus de camí, aquí hi posaria si és un GR7, si és un GR11, si és un camí comunal, i aquí si té un nom comú, com ara he dit, el camí de la muntanya.
També el que hem fet és hem fet uns mapes amb unes rutes suggerides que surten, en vermell tenim el territori protegit i aquí veiem els aparcaments més propers. Aquest ja està del costat català i aquest a Sant Julià. Des de cada un d'aquests pàrquings tenim unes rutes suggerides que es ressegueixen al territori amb rutes més o menys llargues i amb més o menys dificultat. També tenim rutes temàtiques, la Corona Llacs, aquesta és una iniciativa del Departament de Patrimoni Natural d'Andorra, que el que fa és resseguir els 4 refugis guardats que hi ha al país i evidentment una de les etapes passa pel Madriu. Tenim també aquí un itinerari de la biodiversitat. Aquí tenim uns itineraris que s'han treballat pels infants, veiem aquí. Aquests són part d'aquest material didàctic del que he parlat abans. Són unes fitxes que es poden descarregar lliurement des de la nostra pàgina web i el que es pretén és que les famílies que pugin a la vall tinguin aquest material per ensenyar també als nens aquesta lectura del paisatge i quin és el valor de la vall. I aquí a l'itinerari siderúrgic de la Vall del Madriu per a Fita Claró he dit abans que la siderúrgia és una de les activitats que va donar valor al territori. La farga de la que parlaré ara al final de la xerrada d'avui es troba en ruïnes, és patrimoni arqueològic ara mateix, però tot el camí que es resseguia fins a arribar a la farga i fins a la producció del ferro, amb més de 250 carboneres que tenim repartides pel territori, però també la utilització del bosc, com es va talar els boscos i agafar aquesta fusta per obtenir el carbó, va fer que es modifiqués també la coberta vegetal. Tot això s'explica a través d'aquest itinerari, que és part de la Ruta del Ferro dels Pirineus, és una ruta cultural del Consell d'Europa i de fet ha obtingut un premi com a tal. Tenim també, per donar informació als visitants, aquesta senyalització interpretativa. Tenim 13 senyals d'aquest tipus, que el que fan és una miqueta imitar una porta d'una borda. Aquí tenim una pregunta. Aquestes preguntes fan referència tant al patrimoni natural, cultural, anècdotes, al patrimoni geològic. Es fan preguntes que a l'interior es contesten amb un dibuix molt gran i el mínim de text possible, perquè aquestes senyals només estan en català. Estem pensant d'incloure algun QR per poder tenir la informació en altres idiomes, però a més que a la vall no tenim cobertura en tots els indrets i és una solució que serà una mica, sabem que no serà 100% satisfactòria, però sí que estem mirant de poder que els visitants que no parlin català puguin també gaudir d'aquestes senyals. Tot i així, per això es va optar en tenir aquesta imatge central, perquè d'alguna manera sí que encara que no es parli català es pugui entendre una miqueta el que s'està explicant amb aquestes senyals. I ara, com vaig de temps? Vaig bé. Vull acabar només parlant d'aquest programa de conservació integral. És el primer que s'ha realitzat a la Vall del Madriu des que hi estem treballant. És l'estudi i revalorització del jaciment de la Farga. És un programa, per què? Per què s'ha escollit? Perquè la Farga i el seu Martinet conformen un Vic dins del Vic de la Vall del Madriu. És un jaciment nacional singular. Com he dit, la Farga del Madriu va tenir una activitat productiva des del segle XVIII al segle XIX i en aquesta època més o menys hi havia unes 8 fargues que coexistien a Andorra. D'aquestes 8 fargues, una gran part ha estat destruïda per construir pisos o qualsevol altra cosa. N'hi ha alguna que ha estat rehabilitada com a museu, però no n'hi ha cap altra que existeixi conservada íntegrament com aquesta i és la que ens permetrà potser obtenir més resultats. A més, és un exemple únic i particular d'una farga catalana de segle XVIII i aquesta tipologia és inèdita als Pirineus
I, a més, l'estudi d'aquests vestigis ens permetran més o menys cobrir 6 segles d'història de la vall, perquè si bé la Farga té aquest segle de funcionament, els primers estudis que s'hi han fet ens han permès de descobrir cabanes de pastor i assentaments anteriors, i més o menys calculem això, que els estudis d'aquests vestigis ens permetran cobrir aquests 6 segles d'història. Estan previstes 4 campanyes, només es treballa a l'estiu al Madriu per les característiques de la vall. Tenim ara mateix pressupost per 3 d'elles, esperem que la 4ª també la puguem realitzar. El pressupost és d'uns 418.000 euros, que el Govern d'Andorra aporta una gran part d'aquests recursos i la Comissió de Gestió també hi fa una aportació. Estem parlant d'uns 1.200 metres quadrats de jaciment amb unes 20 estructures o conjunts arqueològics i, evidentment, aquí es tracta d'un equip pluridisciplinari. El que és la gestió i coordinació d'aquest projecte la portem jo mateixa i a l'Olivier Codina de Patrimoni Cultural, però tenim tot una part de laboratoris, de Reseca, el CNRS francès i laboratoris de paleosiderúrgia, experts en aquest tema de vestigis. Tenim també un equip d'arqueòlegs nacionals i francesos, i tota la part de la Pedra Seca tenim, la Vall del Madriu està germanada amb l'Entente d'Écosse-Cévennes, que és un espai francès que també és paisatge cultural per la Pedra Seca, i a través d'ells hem signat també un conveni amb l'Associació de Bâtisseurs en Pierre Sèche, i un companyó està a Andorra treballant amb tota la part de Pedra Seca i, a més, formant operaris de la nostra administració, i també hi ha algun operari del sector privat. Diem que és un programa d'intervenció integral perquè es fa la intervenció amb la restauració dels elements patrimonials, la investigació amb tota la part de l'estudi paleosiderúrgic i la documentació d'aquesta tipologia de farga, que, com he dit, és única als Pirineus. El tema de formació, com acabo de dir, el companyó de l'Associació de Bâtisseurs en Pierre Sèche està formant oficials andorrans. També inclou el tema de divulgació. Tenim previst organitzar un campus de joves UNESCO d'aquí 2 anys, continuar amb aquesta tasca dels itineraris culturals i editar una monografia de patrimoni cultural. I, per últim, el turisme, reforçant aquesta ruta del ferro, que, com he dit ara, el seu nucli o el seu punt final, que és la Farga, ara mateix és una reserva arqueològica. Amb aquesta restauració el que farem és crear un nou focus d'interès i reforçar aquesta ruta del ferro. Molt ràpidament, aquest estiu s'ha realitzat la primera de les 4 campanyes previstes. De fet, estava previst fer-la l'any passat, però per raons del Covid no va ser possible. Ens hem començat aquest any. Aquesta és les fotos de la restauració d'un dels trams del mur del Botàs. Aquí veiem l'estat en el 2016 i aquí veiem com estava a l'inici dels treballs de restauració, i aquí com ha acabat al final del mes de treball. Aquest és un altre dels murs d'aquest mateix Botàs, amb la mateixa evolució, com veiem aquí en el 2016. Aquest era un mur que potser a les fotos no es veu gaire clarament, però era un mur que feia una panxa, sabíem que anava a caure molt ràpidament, i aquí veiem com ha acabat després els treballs de restauració. Aquí estem ja al Martinet. Aquí el que està previst és que quan hi ha els treballs de Pedra Seca no hi ha els treballs d'excavació i viceversa. He dit, estem treballant a la Farga i al Martinet, si bé estan en el mateix recinte són 2 punts diferents. I aquí són els treballs d'excavació de la ferreria, on evidentment també hi ha una mica de Pedra Seca. Aquí veiem com estava al mes de juny de l'any passat, i aquí és com ha acabat. Costa creure que és el mateix. I aquests treballs d'excavació són els que ens han donat més satisfaccions, ja que s'ha trobat la base de fusta de la caixa de vent, que era un element que no esperàvem i que ara mateix està en els laboratoris del CNRS, podent extreure el màxim d'informació possible.
I aquí només algunes fotos dels treballs que s'han anat realitzant. S'han realitzat durant el mes de setembre i veiem que tan bon punt estaven els nois sense jaqueta com estaven molts de fred, perquè van tenir neu, van tenir pluja, són unes condicions que són difícils. Com he dit abans, la Farga es troba a 1.900 metres d'altitud i es troba a unes 3 hores de camí. Evidentment no pujaven i baixaven cada dia, sinó que es quedaven a dormir allà dalt. De fet, aquí veiem el que era la seva cuina. I van ser condicions de treball molt dures, però després de parlar amb ells també molt satisfactòries. I ara només us vull passar un vídeo de mig minut amb algunes imatges. És el tràiler del documental que vam realitzar pel 10è aniversari de la vall com a Patrimoni de la Humanitat, és a dir, que és només mig minut, però per donar-vos una idea de lo que és la nostra vall. Bueno, és igual. Sí, hi ha música normalment, però bueno, és igual. Bueno, només era per donar-vos una imatge, unes molt ràpides pinzellades d'aquesta varietat de paisatges, d'aquesta varietat de patrimoni, del ric patrimoni que tenim amb aquestes 4.000 hectàrees de territori. I ja està. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Susana Simón, per la seva interessant exposició d'aquest espai tan singular que convida a conèixer-los. Per ara mos diu que anem amb un pot de gatras, tenim aquí en marge del debat. Jo crec que sembla que facin 5-10 minuts per estirar les cames. Va bé, té temps, Joan Carles. És a dir, com a molt, 10 minutets, muntant la següent ponència i mos tornem a veure d'aquí 10 minuts. Anem bé de temps per nosaltres. No, director, millor estirar un pot les cames. No mos trobo.